El gol que reflectia el marcador a la mitja hora de joc, obra de Berenguer, va ser el que va decidir el partit a favor de l'abadesenc. Segon triomf seguit de la temporada per als santjoanins, que es van imposar al líder l'Escala, que fins ara només havia perdut un partit en 12 jornades. Durant el primer temps, l'Escala va insistir sobre la porteria de Torrejón, però la defensa local es va mostrar segura. El porter no va haver de realitzar cap parada de mèrit i els davanters empordanesos tampoc van tenir la punteria de cara. Posició de fora de joc i xut desviat de Jam, a la dreta de la porteria blanquinegra. Els homes de Juanma Fernández van estar a punt d'ampliar l'avantatge abans del descans, amb un cop de cap de Dani González, que va sortir fora. A la segona part va seguir el domini de la pilota visitant, amb un abadesec més recollit a camp propi. Gran mà de Torrejón per evitar l'empat i xut posterior a fora dels de l'Empordà. Moltes pilotes dins de l'àrea, però poca contundència en els metres finals. Jam ho va provar de nou sense sort i Torrejón va treure un bon llançament de falta des de la frontal. La llum va marxar durant uns minuts i el partit es va haver d'aturar. L'Escala no va ser capaç de perforar la porteria de l'abadesenc, malgrat acumular molts homes en zona ofensiva des que es va reprendre el maig. Tot xocava contra la defensa local i, tot i penjar pilotes dins l'àrea, el resultat d'1-0 ja no es va moure de l'electrònic. Ara sembla fàcil parlar de que l'equip està bé i que té una progressió, però jo quan vaig arribar, crec que el primer dia que vaig venir ja vaig parlar amb tu, jo vaig dir que això ho tiraríem endavant, estic totalment convençut, i l'equip està tinguent una actitud realment increïble. O sigui que estic totalment convençut, com et vaig dir el primer dia, avui sembla que no costa tant perquè venim de 2 victòries, però el primer dia ja t'ho vaig dir, totalment convençut que sortirem d'allà. Estàvem preparats, però bueno, una jugada de pilota aturada ens ha penalitzat, que han fet el gol, i a partir d'aquí, bueno, crec que el partit només ha sigut tot nostre, buscant per tots els costats, per un costat l'altre. L'abadesenc s'ha defensat molt bé i nosaltres avui no hem estat molt precisos amb l'últim terç, amb la passada final. Els jugadors han donat tot el camp, jo els he felicitat al sortir, perquè bueno, si ho dones tot el camp i al final no passa, doncs bueno, aquest és el camí de seguir treballant. L'abadesenc s'enfrontarà al Camprodon el pròxim cap de setmana en el derbi de futbol del Ripollès a segona catalana. L'Escala jugarà contra el Bos de Tosca.